modernista de Canet de Mar. La fira comença al voltant del 15 de setembre, depèn cada any. Ens trobem aquí a la casa de Domènec i Montaner i està ple d'activitats, visites guiades, turístiques, activitats... Aquest any està dedicat al cinema, llavors hi ha moltes activitats de gravar pel·lícules, està molt entretingut. Bon dia a tothom! Bon dia! Hem arribat aquí i ja serà una mica de presentació dels cotxes dels models de l'any del propietari, eh que sí? Sí. Bé, i començarem amb un cotxe molt particular. Aquest cotxe que veieu aquí, aquest cotxe és un cotxe que és un Forte de l'any 1960. Es celebra al voltant del dia 15 de setembre i està ple d'activitats, visites guiades, tant teatralitzades com no. I aquest any està dedicat al cinema i pots trobar també fins i tot com es grava una pel·lícula muda. Home, ara mentre es canvia, li fas fotos mentre es canvia, normalment. Diuen que no sé agafar, que en comptes d'agafar els altres són els altres que m'agafen a mi, que sóc massa xerraire per ser secreta. Ahir se'n van escapar dos, diguem-ne, lladres, però les bones, Dos joves que els deien lladres. La Casa Museu, Lluís Domènec i Montaner, està format per dues edificacions de gran interès patrimonial. La Masia Rocosa, una masia del segle XVII-XVII, i la Casa Domènec. Però és tan bona persona que les primeres dones que es van posar pantalons. Ens ho van dir pel caràcter que tenia. Volguem dir que a casa manàvem nosaltres, però els hi ben asseguro que de pantalons no en portàvem. És una mica la fama era aquesta. És encara. Bueno, de veritat. I la segona, la Paquita, la veritat. La Paquita molt cridanera. Una dona que sempre vol tenir raó i no parla mai, sempre discuteix. El seu marit, un sant baró. I esclar, al principi quan es discutien què passava, ell li contestava de tant en tant. I llavors la cosa s'enfilava més. I esclar, un poblet tan petit com aquest, què passa? Que no funcionava!
Perdó, mireu, per favor. La masia Rocosa va ser l'originària casa d'estiueig dels Domènech, ja que el mas era de la propietat de la família de la seva esposa, Maria Roura, que era d'una nissaga de naviers i terratinents de Canet de Mar. Després del seu matrimoni 1875, la família Domènech acostumaren a passar gran part de l'any a Canet, en aquest antic mas del segle XVII. I després ell, per treballar, també es va fer aquesta taula. Sí, aquesta taula que és basculant, es gira giratòria, amb rodes, vull dir, perquè ell sempre vol treballar en llum. Als primers anys del segle XX, Domènech combinarà l'arquitectura amb l'activitat política. Quan l'arquitecte Domènech va deixar el Congrés de Diputats, va decidir passar una temporada llarga a Canet. Apassionat de la llum natural. Ja ho hem vist que va crear la taula bascular amb rodes per treballar amb doncs perquè a la casa també teniu llum natural. Claraboies, això no ho teniu cap de vosaltres, a la casa, perquè això és innovació seva, que jo a mi això al principi m'ha semblat una mica això de foradar el sostre, però no, li agraeixo, perquè entre una té la claror, es nota. Durant la seva estada a Canet, va aprofitar per fer reformes a la masia Rocosa. No en teniu cap, no tinc encara sort, perquè el senyor, amb això, obsessionat. Ja veuen, amb rajola, tot, ben fàcil. Va ser molt curós, preservant els elements barrocs i originals de l'edifici. Al mateix temps, també hi va integrar models de peces modernistes utilitzades en algun dels seus treballs. Bé, aquí és el meu espai. Cada dia hi passo més estona. A l'Hospital de Sant Pau hi ha un pavelló, que hi ha un encàngel, i ens van demanar si podíem posar-hi la cara del nostre fill. Jo vaig dir, esclar que sí. Si ell era un àngel, pobret, se'n va anar. I mira... La Casa Domènech, de 1918 a 1919, és la darrera obra de l'arquitecte Lluís Domènech. Però Rafael, aquestes taronjades no tenen gust de res, no són bones, ningú les voldrà. Corte!